Manresa ha acollit una nova edició dels Premis Batec, els guardons amb què la demarcació Catalunya Central del Col·legi de Periodistes reconeix la feina de professionals i projectes vinculats al periodisme de proximitat. Sembla que últimament tot és molt catastròfic al voltant del periodisme, que està en crisi, dels mitjans, i no. S'està fent molt bona feina, hi ha molts mitjans que fan molt bona feina, iniciatives innovadores que van sortint, no només a Barcelona, per això ho fem aquí, reivindiquem que des de fora de Barcelona, des d'aquí la Catalunya Central, es fan moltes coses. Entre els reconeixements destacats hi ha el Premi Trajectòria, un anat per Gonçal Mascunyan i l'altre per al periodista berguedà Josep Genescà, director de Ràdio Porreig des de fa dècades, un premi que reconeix tota una vida dedicada a la comunicació local. I el món de la comunicació, com que ha estat per mi aquesta força, que mai pensava que em podria donar tant, i avui hi ha una compensació important que penso que no sé si la mereixo, però gràcies. Els Premis Batec també han distingit iniciatives periodístiques del territori. En la categoria d'iniciativa periodística local, un dels reconeixements ha estat per l'equip de televisió del Berguedà, responsable de la retransmissió en directe de la Patum. Durant la gala també s'han lliurat el Premi Periodista de l'any a Jordi de Planell o els tradicionals Premis Plata i Plàtan, que reconeixen o assenyalen la relació d'institucions amb la feina de professionals de la informació.